Quin és el seu resum d'avui del partit? Bueno, un resumen bastante fácil. Yo creo que en los primeros 15 minutos Vilafranca entró muy bien al partido, le dimos la vuelta al partido, nos pusimos 0-2 y una expulsión cambió el devenir de la segunda parte. Sabíamos que es un equipo muy difícil, muy bien trabajado por el míster que tienen, con Iván Moreno. Sabíamos que nos íbamos a exigir. Somos un equipo que con uno menos y a nivel defensivo pues nos cuesta por el tipo de jugadores que tenemos. Salieron bien en el segundo tiempo ellos, marcaron en la jugada a cedo. Cuando volvimos a cambiar de sistema nos volvieron a marcar. El partido se puso para ellos, pero bueno, la diosa Fortuna hoy nos sonrió. La semana pasada nos sonrió contra el Castelldefels y hoy hemos ganado en el 89 con un penalti. El equipo, bueno, l'equip en aquest cas va pas a pas endavant a la classificació, s'està situant a la part alta de la taula, un Ospi que s'espera molt més d'ell, i en canvi doncs, ha començat malament aquesta temporada, està fent els partits que segurament que és el que tu vols, i ho estan aconseguint a base de treball, evidentment de la tècnica individual que té cada jugador amb el seu equip, però sobretot amb el treball que estan fent els últims partits als seus homes, com és el que ha fet avui aquí a Vilafranca. Sí, hoy se puso el partido muy difícil, con uno menos en campo de Vilafranca, te aprietan mucho, es una dinámica muy positiva que no habían perdido hace mucho. A este equipo hay que exigirle, ¿no?, el esfuerzo, la ambición. Somos el Hospitalella, al final, bueno, el objetivo principal ya sabemos cuál es, tenemos que ir a todos los campos a ganar, y hemos conseguido ganar contra un muy buen equipo, y bueno, contentos. L'entrada de Parera per intentar doncs, ajudar una mica més a la part defensiva era ja per aguantar el resultat que almenys después de guanyar 0-2 a la primera part, que no marxessin a algun punt, per almenys. Sí, sabíamos que con el empate, la salida de Parera, pues intentábamos parar un poco la sangría que estábamos sufriendo. Seguramente, si me preguntas en el 85, pues te hubiera firmado el empate, pero bueno, me voy contento porque hemos conseguido los 3 puntos. El equipo, hay que agradecerle que ha creído hasta el final. Los cambios, creo que tanto Cano como Verdú salieron muy bien al partido en el minuto 80, nos dieron mucho y eso es de alabar. Si no recordo malament, el dia del Peralada, l'equip a la primera part va fer una primera part horrorosa. La segona va fer una segona part d'equip de pujada a la segona divisió B. Avui ho ha tornat a demostrar l'Ospi. Aquest és l'Ospi que vol vostè? Queremos ser más constantes en el juego. Nos está costando. Al final hacemos buenos minutos, como tú dices. Al principio de temporada hacíamos 15 minutos, hacíamos 20, ahora somos capaces de 60. Pero bueno, sabíamos que también veníamos un rival muy exigente enfrente que nos ha puesto las cosas muy difíciles. Cristian, al equipo le estaba costando ganar fuera de casa. Ahora lleva 2 victorias consecutivas en campo de 2 rivales de la parte alta, en los minutos finales, pero cuenta todo. Esto ahora tiene la oportunidad en casa la semana que viene para reafirmar otra vez y volver a meterse ya por fin en puestos de arriba y mantenerse ahí. Sí, sabemos que las salidas de Olot y Vilafranca eran muy difíciles, conseguir una victoria en los 2 campos, pero bueno, es mérito de ellos. Yo creo que conseguir los partidos en el 89, 90 es porque ellos creen la victoria suya y al final pues, intentaremos que contra el Figueras ganar en casa para intentar acercarnos a los de arriba, que todavía no estamos cerca. ¿Para ti dónde ha estado la clave en esta segunda parte para al final tener la opción de llevarte la victoria? Yo creo la clave que con un saque de banda que Verdú pues es capaz de ver que le pueden hacer penalti, lo provoca, le hacen penalti. Yo creo que la segunda parte no hemos estado bien, a nivel de balón nos ha faltado muchísimo. También es difícil porque ellos con uno más es un equipo muy físico, nosotros no somos tan físicos como le decía, ¿no?, tu compañero, sin balón nos cuesta muchísimo. Pero bueno, yo creo que también hemos tenido una detón al final por creer, ellos también han tenido varias situaciones, pero bueno, los partidos al final son pequeños detalles, eso ya ha caído de nuestra parte y agradecidos. Comenta lo de físico, pero también el equipo ha jugado 1 hora con 10, que eso también se nota, y sobre todo en un campo donde te aprietan tanto. Sí, eso es porque quieren. Esto es de los futbolistas, la victoria es suya, eso yo ni los sistemas, ni 4-4-2, ni 3-5-2, es de ellos, han querido, los ves en el banquillo que están sufriendo, al final nos está costando mucho cogernos arriba y es porque ellos están empujando, yo les ayudo todo lo que pueda, pero es mérito de ellos. Crec que hem començat molt bé, jo crec que fins al gol, crec que hem començat molt bé i hem entrat molt bé al partit, i en el gol ens hem desfet com el sucre, hem estat molt fràgils a partir del gol. Hem estat incapaços de pressionar bé, hem estat incapaços de sortir bé amb la pilota i marxes amb aquella sensació que bueno, pues no pots regalar tot el que has regalat, no? Perquè al final el primer gol, mira, és veritat que ells treuen la falta molt bé, però regales un penal, no? I tot i així, bueno, reacciones la segona part, fas el més difícil, que és posar-te 2-2 i tornes a regalar un altre gol. Crec que a nivell
de contundència, no? A l'hora de dominar la nostra àrea hem estat molt, molt, molt febles. No podem regalar, és que són dos regals, dos i mig, si vols. Perquè just a banda del gol d'ells, el primer, l'hem tingut nosaltres. No hem fet un bon partit. No hem fet un bon partit i mira que hem començat bé. Ja et dic, jo dic, al principi, quan hem començat aquest primer quart d'hora, jo estava satisfet del que veia per la intensitat. Però després ens hem desfet, la segona part ens hem endollat i al final te fan un altre gol que és que, bueno, és que és penal. És que no pots dir res. Ells han esperat el seu moment i han aprofitat els regals. I els aprofites. Tot allò que no havíem regalat nosaltres fins ara, l'hem regalat avui. Amb l'entrada de Cortina a la segona part ha donat una mica més d'aires a l'equip, en el qual doncs, ha donat més empenta per intentar doncs, a buscar el primer gol, l'ho ha aconseguit, el segon també, i veia doncs, que el partit ho tenia ja dominat bé el Vilafranca per endur-se la victòria? La sensació és que sí, que estàvem més a prop de la victòria que no pas de la derrota, no? Perquè ells tenien un jugador més, que per això nosaltres hem tingut el control del partit la segona part, i en una jugada aïllada d'un saque de banda... Doncs, bueno, hem comès l'error que hem comès, ja et dic. Bueno, jo crec que l'entrada bé ha anat bé perquè li ha donat amplitud, li ha donat circulació, que és el que volíem, i entrar per fora. Alguna vegada ens hem precipitat, però bueno, ho has de fer molt bé perquè el tenen jugadors de molta jerarquia a l'hora de defensar situacions de centrades laterals. Bueno, el que hem de fer és analitzar per què hem tingut aquestes errades i no cometre-les i a veure si som capaços de mantenir una ratxa bona de no fer tantes concessions. Perquè el canvi de Plovins, un home que pràcticament quasi sempre utilitza els 90 minuts, avui ha sortit i l'equip ha donat aquesta sensació que ha baixat una miqueta. No, bueno, intentàvem amb el Romo, que té aquest últim passe, que té aquesta bona esquerra, que té xut a porteria, que sap acabar les jugades, doncs hem intentat, no, sabent que ells estarien una mica en bloc baix, intentar buscar espais per on filtrar pilotes, i en aquest sentit Romo és un bon jugador. No ha sortit bé, bueno, pues de tot en traurem conclusions, evidentment. El moment que es fa el canvi, que fas els canvis dels dos jugadors, que surt quan surt Romo, potser és quan millor estava jugant al Vilafranca. Hem tingut un moment entre parada de per algunes situacions del joc i hi havia hagut algun moment que semblava que s'estaven com baixant una mica, bueno, i ells que havien incorporat més centrals, no, amb una línia de tres centrals al darrere, buscàvem això, trobar algun espai que no hem aconseguit trobar perquè bueno, ens ha costat continuar amb les jugades per fora per aprofitar els homes que tenia l'àrea nosaltres. Verdú ha sigut l'home que ha desencallat el partit, finalment, perquè s'havia fet el més difícil, com has comentat, del 0-2 passar al 2-2. El canvi de Verdú els últims 20 minuts ha desencallat una mica el partit per part de l'Hospitalet. No sé si és el canvi o ja et dic, és que crec que els hi hem posat molt fàcil. A un equip que té dificultats, no? Que juga molt bé, però a partir de tres quarts els costa generar situacions de gol, els hi hem regalat. Tres situacions molt favorables. En aquest sentit, bueno, doncs, ho han aprofitat a través de Verdú, o Ton Alcobé, que també ha fet un bon partit. Bueno, és que tenen jugadors de molta qualitat. Si els jugadors de molta qualitat els hi fas aquests regals, que potser m'estic repetint amb els teus regals, bueno, doncs t'ho aprofiten. Avui doncs, han tornat a veure una altra vegada aquesta mancança, sobretot de davanters, tant un equip com l'altre, perquè malgrat el gol que ha marcat Ripoll, vull dir, el del Vilafranca ha estat Via i també ha estat Acedo novament. Clar, li falta gol a un conjunt del Vilafranca en la qual està situat en la part alta de la classificació, que si tingués doncs, gol a capdavant podíem parlar d'una altra cosa. No vull parlar avui de la falta de gol o dels gols que no fan els davants, sinó, bueno, hauríem de mirar altres coses per no coincidir tres gols. Tu pots fer gols, però si en te'n fan tres, no tens res a fer en aquesta categoria. Ho passes molt malament. Hem d'intentar evitar que es donin aquestes situacions on el rival amb tan poc, no, té possibilitat de fer tres gols. I és aquí on això és el que hem d'evitar. I l'altre ja arribarà perquè, bueno, anem creant situacions de gols, doncs en algun moment o altre els puntes començaran a marcar. I l'última, ja sé que les dues derrotes aquesta temporada aquí a casa, davant del Figueres i de l'Hospi, en quina de les dues es queda, en quina sensació es queda de les dues, o sigui, de la derrota, quina és la derrota que més, doncs, en aquest cas ha fallat més el Vilafranca que no pas... Home, jo... El dia del Figueres va ser un partit molt dolent. El dia de Figueres es van sobrepassar i no van parar de fer-nos ocasions. Aquí ells no han tingut, crec que a nivell de joc, a nivell de situacions jugades, no han tingut una ara al final, no, de Ton, que ha parat molt bé Toni.
i no ens han creat res, no ens han creat res. El dia del Figueres ens van passar per sobres. Aquell dia va ser un partit molt, molt dolent, però sense tantes concessions clares, no?, a nivell de penals. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Ivan. Gràcies. A la segona part, fins al 2-2, heu deixat a l'Hospi gairebé ni respirar, i a partir del 2-2, com que han respirat una mica, no sé si ha sigut un tema més físic vostre o que amb el 2-2 ja veu que teniu el partit més controlat. Hi ha hagut algun parell de jugades així, que s'ha parat el joc amb algun jugador al terra, alguna falta, i això jo crec que ha trencat una mica el ritme. I ens ha tornat una altra vegada a agafar-lo, i quan l'hem agafat hem intentat algunes jugades de filtrar per dins, quan el que volíem era filtrar per fora, no? Per tenir situacions de centrades laterals que són més difícils de defensar. Bueno, és que el partit, ja dic, ha estat una muntanya russa a nivell d'emocions, de qüestions tàctiques, de qüestions tècniques, que no ha estat a nivell de presa de decisions, que, bueno, en aquest sentit, ells, l'Hospitalet ha tret profit.